tarda a tothom. En primer lloc, gràcies per ser avui aquí. De fet, he pogut ajudar amb el que he pogut, juntament amb el Martín i amb l'equip de l'Escola d'Art, i amb l'equip de Cultura, doncs amb el capitanejats per l'Elisenda, amb la Laura i l'Elisenda Carrillo, que han fet possible doncs, que aquesta exposició sigui possible. Són 108 peces de 22 participants, diria que tots són dones, no sé si m'equivoco. Amb la Lourdes vam treballar juntes des de quan jo estava al 92, ella va arribar molt poc després. Oh, estan macos, aquí molt diferents, però tots dos són macos, macos. Gràcies.